coneixerem hem convidat un jove perquè ens parli del futur. No és per casualitat, els joves de Prades tenen molta marxa, com a mínim això ens han dit. De fet, són ells els que s'organitzen i s'autofinancien gran part de les festes i les activitats del poble. I entre ells hi ha el Dídac Domènech, que és el president del grup de joves. Dídac, bon dia i bona hora. Bon dia. S'hi viu bé a Prades o no s'hi viu bé? Bueno, al principi no estàvem gaire bé, però des que vam crear el grup de joves de Prades, doncs, ara la veritat és que estem força bé i fem moltes activitats i el jove s'hi troba bastant bé. Però quants joves hi ha a Prades? Perquè si Prades té 560 habitants, d'aquests quants n'hi ha? Sí, som uns 60-70 joves. 60 o 70 que estan a dintre d'aquesta associació? Sí, bueno, de l'associació som 100. Què dius ara? Som 104. Perquè hi ha gent de fora de Prades, poder també? Sí, gent que puja a estiuejar de Barcelona, Tarragona o Reus, això, i doncs puja a fer activitats i són 104 socis. I això per què és? Perquè si no us organitzàveu vosaltres, no us organitzava ningú? No, ens trobàvem que moltes vegades havíem de marxar als pobles veïns els dissabtes a la tarda o pels bars i no fent res per nosaltres. Llavors vam... Els pobles veïns exactament on anàveu? No sé, a Reus, a Tarragona o a Montblanc, a passar la tarda, perquè no hi havia res en què poder ocupar el temps. I des que vam muntar el grup de joves de Prades fem activitats i el jove no marxa tant del poble i es queda més per allà perquè s'hi troba bé. Aprofiteu també les trobades aquestes per criticar una miqueta a la vida del poble, el que hi passa, el que s'hi fa... Sí, home, vull dir, nosaltres... Sento dir perquè d'aquí una estona tindrem l'alcalde, si vols aprofitem la vinentesa per fer-li arribar alguna reivindicació del jovent de Prades. Nosaltres el que volem és intentar col·laborar, ajudar el poble cap a la gent de fora, contribuir a que sigui millor i posar el nostre granet d'arena. Quines són aquestes activitats que organitzeu els caps de setmana, Dídac, exactament? Construïm gegants, anem a ensejar teatre, aprenem a tocar la gralla. Pels infants de vegades també fem un matí de tallers, farem un parc infantil de Nadal ara, de vegades fem per tot el poble un dinar popular o rutes excursionistes a peu o en bicicleta, etc. Vull dir, moltes coses. De fet, més endavant em sembla que tindrem l'oportunitat de veure un parell dels actors del grup de teatre que teniu i que assageu els caps de setmana, no? Heu de marxar de Prades per estudiar, m'imagino? Sí. La majoria dels joves? La majoria dels joves marxem a estudiar fora de dilluns a divendres i llavors, si pot ser el cap de setmana, intentem pujar tots allà dalt, a Prades. Vull dir, degut als estudis tenim que marxar. Si poguéssim estudiar en un poble al costat, ens agradaria viure allà dalt cada dia. I ho esteu aconseguint, això que el jovent espera que sigui cap de setmana per poder venir al poble, perquè s'ho passa prou bé com perquè tingui interès en tornar-hi? El jovent, quan marxa del poble el dilluns, només espera que sigui el divendres per tornar a pujar allà dalt, no? Que té tota la colla allà dalt, hi ha tot l'ambient i hem aconseguit que hi hagi ara, si abans hi havia 4 o 5 colles dividides, ara som una única sola colla, no? Fent activitats, coneixíem molta gent que abans només la coneixíem de vista, hem començat a relacionar-se i ara som tots una colla única. I aleshores això de tenir president i tot, què feu? Eleccions democràticament i totes aquestes coses? Sí, bueno, cada any, vull dir, 7 o 8 joves voluntaris entren a l'associació i planifiquen les activitats. Vull dir, com que el punt d'informació juvenil és de dinamització, treballem units i cada dissabte a la tarda ens reunim els 7 o 8 joves amb el punt d'informació i planifiquem totes les activitats que durem a terme durant un trimestre. Molt bé, Dídac, que continueu fent totes aquestes activitats i sobretot que us ho continueu passant tan bé com sembla ser que us ho passeu. És veritat tot això que ens diu o no? És veritat, eh? És veritat. Molt bé, gràcies, Dídac. Bon dia. Al Som hi serem hem anat als Països Baixos, on viu l'Ernest Anglès, que és fill de Prades i treballa d'informàtic. L'Ernest ens diu el següent. Hola família i veïns de Prades, us escric des d'Holanda, on, com tots sabeu, visc des de fa 10 anys. Em vaig casar amb la Mieca i tenim 2 filles, l'Alexandra i la Laura. Ens diu que van a Prades cada estiu, on viuen els pares i la família. L'Ernest també ens diu que de pobles com Prades no n'hi ha a Holanda. El que més hi troba a faltar són les patates del pare i els menjars de la mare. I ens explica que, tot i que els holandesos presumeixen de ser el país amb més varietat de patates del món, com les patates de Prades encara no n'ha trobat enlloc. Per això acaba fent una crida als pagesos de Prades perquè exportin patates a Holanda.
l'Ernest s'acomiada donant records a la gent de Prades. Moltes gràcies, Ernest, una abraçada, evidentment, des d'aquí. Nosaltres continuem i més endavant veurem totes aquestes actuacions que els estàvem anomenant, els joves de Prades que fan teatre i recitals de poesia. A més, tindrem l'alcalde que ens ha promès que ens explicaria com i quan es fa la festa del Cava. Primer, però, fem aquesta pausa.